Jo a la biblioteca vinc a fer deures, a llegir algun llibre curtet. Per llegir llibres, perquè tu estàs tranquil. A casa meva tinc el meu germà amb música a tope, tinc la tele. Anar a l'ordinador, a llegir, buscar llibres. A quina zona vas? Jo normalment vaig a la de dalt. Jo de normal a la planta de baix, però si he d'agafar ordinador a la planta de dalt. Jo vaig a aquella taula d'allà darrere. A la taula d'aquí darrere. T'agrada llegir? Sí, però depèn del llibre. No sé, em transporta i m'agrada. A mi sí, m'agrada bastant llegir. Sí, sobretot si són còmics o mangas. Sí, a mi sí, bueno, depèn quin sigui. A mi m'agrada llegir novel·les d'aventures o... Llibres que no siguin molt llargs i que siguin d'aventura. Aventures, fantasia... O que t'ajudin a tirar endavant o a resoldre problemes. El meu llibre preferit és Els pitjors anys de la meva vida. El meu llibre preferit és Be Yourself, que és de la Maria Cadepe i és en castellà. Tracta de que en el coronament d'una reina va trepitjar un xiclet, es va caure de morros. Què és això? És un xiclet! Prohibiu els xiclets! No vull xiclets! Va quedar en ridícul i llavors van prohibir tots els xiclets. Ahir vam venir d'excursió i Què busqueu? ens va agradar molt i volíem tornar-hi. Ah, sí? Que porteu alguna a les butxaques? Per casualitat. Poseu-vos les butxaques. I van ficar a nens a la presó. Ens han tret els xiclets. Els xiclets són llibertat. Si ens treuen els xiclets, ens treuen la llibertat. Ens hem de rebel·lar, hem de fer alguna cosa al respecte. El meu, El noi del milió, d'en David Walliams. Jo tinc una col·lecció preferida que és Rosario Vampir. El meu llibre preferit és El que et diré quan et torni a veure, de l'Albert Espinosa. Hola, net meu! El llibre Sir Williams tracta d'un nen que pel seu cumple el seu avi li regala un llençol i ell s'enfada molt. Però com t'atreveixes? Ja veuràs que t'agrada molt! Ai, tu, ja t'ho faràs. I en una nit es veu que el llençol cobra vida i és un fantasma que es diu Williams i finalment el seu germà l'acaba descobrint pel passadís. Un fantasma! I entre els dos es fan amics del fantasma. Després el fantasma acaba marxant perquè té una convenció de quants dies ha passat i com els ha passat amb aquella família que estava. Ho sento molt, me n'he d'anar. Adéu. És com si et transportés en un altre món d'aventures. A mi m'encanta llegir. És molt entretingut i tranquil·litzant.